Moltes gràcies per convidar-me i per donar-nos aquesta oportunitat de compartir amb tots vosaltres un document que hem elaborat que es diu Orientacions per a un escenari de possibles confinaments recurrents a les escoles i instituts, que sembla ser que és un escenari, si no probable, almenys possible pel proper curs. El document està pensat que, sigui el que sigui, la forma en què puguem començar el curs, si de cop i volta no podem anar a les escoles, què podem fer? Què podem fer els mestres? Què podem fer els pares? Què ens dona l'autonomia de centre als alumnes, als pares i als mestres per poder fer-ho? La segona cosa és que el document contempla, que a vegades crec que ho hem perdut una mica de vista, no? Les prioritats bàsiques de tot això. La primera és la part de la salut personal i col·lectiva. El document contempla això d'entrada, no? I, per tant, hi ha una dimensió sanitària de benestar personal que no podem oblidar. I també mantenir la funció social i educativa de l'escola, perquè a vegades sembla que parlem d'espais, d'instruccions, i no ens en donem compte de que l'escola té una funció i el document vol no perdre de vista en cap moment aquesta funció social i educativa que té l'escola, no? Està dividit en quatre parts i són de forma cronològica. Per tant, us imaginem que hem començat el curs i de cop i volta algú ens anuncia que s'ha trobat un cas a la nostra població, que hi ha una persona infectada a la nostra escola i que per raons òbvies doncs l'hem de tancar, no? Bueno, què podem fer? Doncs primer podem fer una fase preventiva. Després ens trobarem amb la fase de nou confinament, que l'he dividit en dues fases, la de contingència i la d'aprenentatge a distància, que suposo que com hem patit aquesta experiència tothom veu la diferència. I finalment la fase de retorn al centre, que a mi em sembla que també forma part de la situació de confinament, és a dir, no tornem, no marxem un dia i tornem un altre com si res, no? Això, per exemple, és una cosa que ja hem après, no? El document és una mica llarg i per això he pensat que, bueno, escolta, podem també organitzar-ho de manera que permeti diferents graus de lectura, no? Llavors, us els presento una mica i dic, escolta, jo no tinc temps, només em falta un altre document a mi amb la feina que tinc. Doncs, escolta, al final del document hi ha un resum d'urgència. Hi ha les 15 coses que hauríem de tenir en compte, sobre les quals jo us convido a pensar, no? No, escolta, jo tinc més temps, estic preparant el pla del curs que ve, no? El pla de reobertura, el pla de nous confinaments, soc part d'un equip directiu. Doncs, escolta, llegeix-te les propostes per les quatre fases i considera, doncs, si són útils per a la teva escola, per dir-ho així, doncs, pots tenir un compte per fer les teves pròpies reflexions, no? Encara que sigui per estar-hi en desacord, no? I finalment dir, no, escolta, a mi em sembla que això, m'ho vull prendre un cafè, no? El document té una tercera capa de lectura, que és que en cada una de les propostes hem intentat buscar persones que ens han donat inspiració, el que en diem pràctiques de referència. El document conté 20 pràctiques de referència, la majoria linkades, de manera que aquí hi ha molta exploració. I per tant, doncs, una que és, doncs, què ens diuen les evidències sobre com donar feedback en processos d'ensenyament a distància. Deixem oberta una porta perquè si la gent el llegeix i creu que hi ha una cosa que podríem afegir, té una idea sobre alguna pràctica que ells també han fet o alguna experiència que ha sigut molt inspiradora, doncs escolta, que ens la comuniquin, que ens la comparteixin i nosaltres mirarem en els propers, ens donem un mes de marge i quan ens anem de vacances, doncs deixar feta una segona edició, per dir-ho així, corregida i augmentada amb totes les idees que les persones puguin tenir, després això ja ho desenvoluparem una mica. Però la Fundació ha creat un espai amb un link perquè pugueu fer les vostres aportacions. Aquest document és un resultat de la intel·ligència col·lectiva i de les experiències col·lectives. I tenim el plaer que aquesta tarda ens estan acompanyant dos dels centres que han pogut participar a partir de les seves experiències en aquest document de recomanacions, no? Ens agrada molt comptar amb vosaltres, Domi i Xavi, aquesta tarda. M'agradaria que ens comentéssiu una miqueta quin és el vostre context curricular i quin és el vostre context social en els vostres centres i quines són les principals accions que heu fet per garantir l'activitat educativa durant aquest període de confinament d'emergència, no? Des d'aquesta vessant més reactiva, no? Sí, Tomà, era partint d'una situació que ens semblava favorable, que és que, doncs, per exemple, perquè el nivell sociocultural, socioeconòmic, diguéssim, permetia que la majoria de famílies tinguessin una bastant bona connexió. Per tant, hem pogut mantenir una comunicació bastant fàcil amb la majoria dels nostres alumnes. A més, teníem aules virtuals, tenim ordinadors, tenim certa tendència a la globalització, una mirada competencial. Ens definim com un centre en transformació i pensàvem que ens seria relativament fàcil de trànsit. I no tant. Portem molts anys repensant l'escola i ens han canviat les regles del joc d'un dia per l'altre. D'un dijous per divendres van canviar les regles del joc. Com ens hi hem adaptat sense trair
tot el que estàvem pensant tots aquests anys, no? I això realment és, ha estat un repte important. Dins de tot el que hem anat donant voltes, jo crec que com a conclusions per nosaltres del que hem provat i del que hem après, te'n diria dues. Una és que hem potenciat molt, que de fet era una instrucció que teníem així, l'acompanyament als alumnes, sigui l'acció tutorial, pensant que les trobades presencials eren sobretot per enganxar-los, per mantenir una certa dinàmica i cohesió de grup, i també, no només amb l'acció tutorial, que la fèiem amb grups bastant petits, sinó a través del feedback dels productes i dels treballs que anàvem fent els alumnes, que era molt més detallat del que, bueno, dels que fem normalment per escrit. Això creiem que ha tingut un bon resultat. I d'altra banda, vam tenir com una mena de dubtes inicials, de si ja us he dit que teníem una tendència a anar cap a una idea bastant globalitzada, però al principi va costar. És a dir, deien, i ara com ho farem per motivar-los? Ara com ho farem per promoure la cooperació? Com ho farem perquè presentin els resultats finals? No? I per tant, vam com tenir una vacil·lació inicial, i el que sí que podem dir és que al llarg de les setmanes que hem anat avançant, aquella idea de segmentació que estàvem o aquella por que teníem a globalitzar l'hem anat perdent i ha anat guanyant pes aquesta idea de fer les coses una mica més globalitzades. L'Institut Escola El Tiler és un centre de nova creació i, per tant, és un projecte que està en creixement i que realment l'Institut Escola treballa, evidentment, perquè els alumnes es vinculin als aprenentatges, però, com molt bé ha dit el Xavi, en aquests moments de confinament intentem preservar els aprenentatges també, però resulta vital poder tenir contacte amb les famílies, tenir contacte amb els nostres alumnes. I també fer un seguiment més acurat de com aquestes famílies estan vivint aquesta situació i quines necessitats nosaltres detectem que tenen. No? Després d'aquest primer moment de xoc, que no sabíem cap a on tirar, vam detectar o vam pensar que nosaltres el que havíem de fer era vincular de seguida les famílies i nosaltres el que vàrem fer va ser intentar vincular-los a través dels recursos que nosaltres teníem més a mà. En aquest aspecte, la nostra prioritat era no perdre el contacte amb les famílies i amb els alumnes, dir-vos que les xarxes ens han ajudat molt. Vam fer també una bona pensada a l'inici de curs, que va ser tenir una app, una app, perquè nosaltres reflexionàvem al voltant de com podíem arribar a aquestes famílies si realment era difícil que llegissin els documents que donàvem, no fèiem massa cas de les circulars, però sí que vam detectar que tenien una relació molt directa amb els mòbils. No? I en aquest aspecte, i de manera doncs, casual, perquè ningú s'esperava el que passaria el mes de març, vam facilitar a les famílies una app a través del mòbil perquè poguessin doncs, rebre comunicacions de manera unidireccional, és a dir, el centre enviava les circulars, enviàvem també si hi havia alguna sortida, alguna foto, etc. I que en moments de confinament aquesta app es va transformar en manera bidireccional perquè les famílies tinguessin en tot moment una via de relació i de contacte amb el centre i amb els tutors i tutores dels seus fills. Gràcies al Pla de Barris de l'Ajuntament de Barcelona, que és un projecte que posen en marxa per millorar la situació del barri i de les famílies, tenim dins del claustre un equip educatiu que forma part també de l'equip docent, que està format per diferents figures professionals. Podria ser una educadora social, una TIS, una tècnica d'integració social, un educador emocional, que en aquests moments de confinament ens han ajudat i ens han fet molt més fàcil tota la tasca que volíem dur a terme. Doncs mira, des del Tiler nosaltres el que hem reflexionat i hem pogut copsar és que hauríem de valorar quin és el tipus d'accions que prenem, sobretot orientades a una prevenció, és a dir, a preservar o intentar aconseguir que els nostres alumnes i les nostres famílies es puguin vincular mínimament de manera positiva als aprenentatges. És a dir, un cop passat aquest primer confinament, doncs intentar veure que hi ha més accions a tenir en compte i un cop ens hem connectat, ara anem a treballar a veure com empoderem els nostres alumnes i les nostres famílies perquè puguin accedir d'una manera més normalitzada en cas de confinament a aquests aprenentatges. Sobretot personalitzar-los perquè en capitals culturals de les famílies molt empobrits també cal connectar amb altres entorns d'aprenentatge, no? I això nosaltres pensem que és molt important. Que no diguin, no desisteixin perquè diguin jo això no ho sé fer, no? O la meva mare o el meu pare no em pot ajudar. Llavors això és molt important i és clau que també les famílies se sentin doncs, empoderades amb el seu capital, no importa quin sigui, no? I
podia comentar el que ens sembla que ens pot fer pensar més, no? Dins de les coses ja més concretes. N'hi ha una que és aprofitar que ja obrem, tenim la previsió de què pot passar, de què pot haver-hi un nou confinament, doncs per pensar les seqüències didàctiques, els projectes, això ja una mica encaminats a que poden fer-se parcialment de manera no presencial, telemàtica, no? Per tant, que haurien de ser propostes més personalitzables que mai, perquè tindrem necessitats més evidents que mai de personalitzar-les, i ja anar treballant aquests elements motivadors, aquesta presentació més atractiva, com podem gestionar els diàlegs i la cooperació, que he dit abans, que una cosa ens preocupava molt, com podem fer-ho encara més proper a la realitat, que és una cosa que estem veient que ha funcionat bastant en aquest moment, i com podem fer tancaments potents, no? Que no ens limitem al que dèiem de fer un feedback, que ja està molt bé, però també fer trobades, congressos, debats amb altres escoles, buscar experts, implicar les famílies. I a part d'això, doncs, hi ha una qüestió potser menor, però bueno, menor depèn de per què, que és el tema de l'organització, no? Que allò és una cosa que hem d'aprendre a gestionar aquest treball a distància, tant per alumnes com per docents, pels horaris, per la gestió de la informació que ens arriba per escrit, que és enorme, per la varietat de tasques, buscar la manera d'implicar les famílies, tal com deia la Dom, i en maneres, fins i tot, que en la presa de decisions puguin estar implicats. I crec que són coses que ens donen oportunitats de pensar. L'ensenyament a distància, per dir-ho així, no s'ha de basar en la telepresència. Això ja ho hem vist. L'aprenentatge a distància, això és una característica que es desenvolupa en el document, està basat en l'asincronia. Aquest és l'estat zero. I justament les hores de sincronia, com ara que estem tots connectats, són les més costoses. I per tant són les que no han de servir, per exemple, per donar informació, sinó per el que deia el Xavi, no? Donar feedback de qualitat educatiu, o mantenir el vincle de la relació, o escoltar els alumnes, que és una cosa que es parla poc, però escoltar a vegades només es diu, bueno, com esteu, què està passant? Donar un feedback de la part pedagògica, de la part emocional, de la part contextual. És a dir, les hores aquestes són les de més esforç pel propi docent, no? Una de les coses preventives que nosaltres proposem és de clarificar els rols de cadascú, no? I llavors, bueno, les famílies no han de fer de mestres, però han de donar suport a l'aprenentatge a casa, no? Llavors, bueno, això en què consisteix? A vegades nosaltres ho donem per obvi, no? I, bueno, doncs no és obvi. I jo no m'imagino tant una cosa que donem unes instruccions a les famílies, sinó que trobem una manera de dir, bueno, escolta, sentem-se, no?, a través doncs dels pares més actius a l'AMPA, a través d'un aplicatiu que ho pugui fer la DOMI, a través de, si teniu famílies, hi ha escoles que hi ha les famílies delegades. La casuística, per dir-ho així, és infinita, no? Però tots tenim en comú que si escoltem a l'altre interlocutor, millorarem. Si clarifiquem els rols, millorarem. I si partim d'una certa, perdoneu, una certa humilitat, no?, de dir, bueno, escolta, aquesta situació és nova per tothom i a vegades hem de ser comprensius, no? Els pares estan desorientats, els mestres també, els equips directius també i l'administració educativa també, no? Llavors, dir, bueno, escolta, doncs donem, com diu el Xavi, un feedback honest i diguem, escolta, això no pot tornar a passar, però ja ha passat, doncs no ens tornarà a passar, aprenguem, no?, d'aquesta experiència. Doncs tots aquests tipus de reflexions és millor no fer-les en la fase de contingència, sinó pensar-les abans i per dir-ho així, poder-les començar a, si vols, prototipar o assajar o reflexionar amb els propis alumnes justament des de l'inici de curs, no? Quan prepareu el possible confinament, doncs, escolta, per què no prototipeu a la classe el treball grup, potser amb 2,5 metres de distància o amb un petit grup, amb uns altres que estan a casa? No ho sé, perquè no sabem quina situació serà, però és a dir, reflexionem sobre tot això amb els alumnes. Una cosa, que el Boris preguntava que què necessiten els alumnes. Nosaltres, hi ha una cosa, nosaltres ho hem preguntat, ho acostumem a fer, i en aquest cas hem fet preguntes als alumnes, hem fet enquestes sobre com han viscut el confinament. I hi ha una qüestió molt important, és que, com sempre veiem, el com l'han viscut és molt diferent entre ells, no? Tornem a trobar una enorme diversitat de casos, no? I, per tant, no ens serveixen les respostes majoritàries. N'hi ha molts, per exemple, que una cosa que l'escola garanteix de manera natural, el confinament no l'ha garantit, que és la socialització, que per un adolescent és, uala, superimportant, no? Per tant, no només hem de pensar en fer propostes personalitzables, atractives, tot això, sinó que, a més, ha d'haver-hi un punt de mantenir la cohesió de grup, de mantenir les relacions de socialització, de cooperació, d'ajuda entre ells, han de potser jugar una mica més o pensar junts, no?
Mira, jo diria als directors i directores que ara tenim aquí escoltant-nos que aquest tren en marxa que tenim, perquè això és un tren en marxa i no pararà, aprofitem-lo. I sobretot jo penso que ens hem de situar en una situació d'oportunitats. És a dir, queixes en tindrem i en tenim sempre, això és evident, però sí que la sensació que tinc és que ha començat una altra renovació a nivell pedagògic i aquesta sí que és definitiva, l'hem d'aprofitar.